Dia, avui dimarts 24 tornem a tindre una roda de premsa, en aquest cas per a presentar una innovació tecnològica que s'introdueix per part de la Policia Municipal de Vinaròs i que serà extensiva també a altres departaments de l'Ajuntament. La presentació d'un dron amb càmera que servirà per a moltes funcions, entre les quals destaca sobretot la vigilància. Vigilància que es concentrarà en primer lloc en la zona nord, en la costa nord i en la costa sud, per a també vigilar el terme i vigilar altres sectors de la nostra població, no només en caràcter policial, sinó també en caràcter mediambiental o de prevenció, justament de determinats situacions que es puguen produir. El més important de tot això és justament que tenim aquí ara mateix una innovació tecnològica de la qual podem treure moltes dades, sigui en vídeo, sigui en foto d'alta resolució, que formaran part de la base de dades de l'Ajuntament i que ens serviran per poder investigar determinades situacions que es puguen produir de previsió, de prevenció i també mediambientals. Llavors, han fet aquesta roda de premsa amb l'exhibició de la presentació del dron tal i com va perquè veiéssiu el nivell de, diguéssim, tècnic d'aquest aparell que dona lloc a moltes possibilitats tant tècniques com per després en l'ús i l'utilització d'aquestes imatges per a fer un bon rastreig, una bona vigilància i unes bones investigacions en tot allò que se considere. S'han fet ja una sèrie de proves al llarg d'aquest estiu, bueno, de fet ja fa un temps, però aquest estiu se van fer proves sobre la costa nord, sobre la costa sud, sobre el terme, i es va veure el nivell de precisió que té aquest aparell, en les càmeres que té. També s'han fet proves a nivell de nocturnes i en grans aglomeracions de gent per a veure com està la capacitat de discriminació d'aquestes imatges. I per tant, ja anem treballant sobre segur en les possibilitats que té aquest dron. Al mateix temps, també, per a poder utilitzar de forma correcta i amb tots els permisos, que tenim els permisos, doncs tenim ja, disposem d'un pilot i estem formant a 3 més, per a que hi hagi el cos suficient de professionals que puguen utilitzar-lo, que normalment és en parelles, i que després l'ús sigui periodificat en determinades zones. La periodificació, evidentment, no es pot dir perquè si és de vigilància, des de llavors no anem a fer-ho públic, però que, diguéssim, donarà molt d'ajut en el que siguin els serveis de patrulla de determinades zones. A nivell mediambiental, des de llavors, en aquesta vigilància ja estalvies hores de gasto de combustible, ara que justament estem en la setmana en la que està la cimera climàtica, doncs aquest dron és elèctric i tota la vigilància que està fent ja disminueix el consum de combustibles fòssils i per tant reduïs el volum de CO2, que això és important també, l'aplicació d'aquestes noves tecnologies en la reducció d'aquests gastos. Després, destacar que Vinaròs és la segona població de tota la província de Castelló que té aquest dron. Primer va ser Belluxó i després va adquirir-lo i formar-se el pilot i tot el servei que hi ha al seu voltant juntament amb Benidorm, em sembla. Mm. Llavors, en aquest sentit, també són innovadors i pioners i anem a posar-ho ja en marxa. No res, per la meva part, per la part del Departament d'Innovació Digital, la veritat que és un dels projectes que anem desgranant del pla de Smart City, del pla de Ciutat Intel·ligent, un projecte, la veritat, que és molt ambiciós en quant a l'eficiència del servei de la policia local i tota aquesta gamma de possibilitats i d'usos que pot tindre el dron en la tasca que fa la policia local, tant de prevenció com de vigilància, tot com ha dit Fernando, l'eficiència i la sostenibilitat d'un projecte com aquest és molt palpable i la veritat que trobem que serà una bona eina d'ús i de treball per a la policia local i per a recollir tota aquesta informació de prevenció, de vigilància, de diferents coses, de restes d'abocaments incontrolats, etc, que es podrà dur a terme des de la policia local en aquesta nova eina. I ara Juanma us explicarà també els usos i demés. Hola, bon dia a tots.
Antes d'entrar a explicar una mica les funcions del dron, com a tal, vaig a explicar-vos una mica d'història i tirar un pas enrere per saber com hem arribat fins ací. Setembre de l'any passat, en la corporació anterior, jo com a cap de policia i Manuel com a pilot habilitat per al pilotatge de drons, vam presentar un projecte a l'Ajuntament per a la compra del dron i per a la creació d'una unitat dins de la policia local. Este projecte va ser acceptat per la corporació anterior i al desembre de l'any passat vam fer efectiva la compra de l'aparell. Com deia antes el regidor, no hem sigut pioners, però sí que pràcticament som de les primeres municipis de la província de Castelló en comprar l'aparell i sobretot en tindre un reglament d'ús intern del mateix. Hi ha un real decret que va sortir el 2017 que habilita les policies locals a fer un ús dels aparatos, però sempre i quan tinguéssim l'aprovació d'un reglament previ. I això és el que vam fer. Dins d'enguany, ja al mes de març, va passar per plenari l'aprovació inicial del reglament del dron. Després d'un temps prudencial per a poder presentar al·legacions al mateix, no se'n va presentar cap, i al mes de juny se va aprovar definitivament el reglament. I va entrar en vigor després de la seva publicació al butlletí oficial de la província de Castelló. Dins de les funcions i de servicis que anem a fer en el dron i que algunes d'elles ja han fet, sobretot està enfocat a la vigilància, siga rural, pel terme, per evitar robatoris. També l'enfocarem també als possibles, com deia el regidor, d'abocaments incontrolats als barrancs i rius. Dins de la seguretat ciutadana també fem intenció d'utilitzar-lo en grans esdeveniments de persones, com pugui ser Sant Sebastià, Sant Antoni, a l'ermita, per a fer una vigilància de prevenció. Puguen ser els carnavals, la presentació de les reines, ahir podem donar-li un ús molt important. I, aunque no voldríem en aquest cas, és una ferramenta molt bona en el cas que hi haguera persones desaparegudes per a poder buscar-les, com ja s'ha demostrat en altres ajuntaments i sobretot en Guàrdia Civil, que està molt, molt preparat. El fet de poder buscar una persona a nivell aeri, en les càmeres que té, pues, no és el mateix la visió que té un dron a l'aire que la que puguen tindre un cotxe policial patrullant o inclús persones per baix. La veritat és que per això és una ferramenta molt bona, aunque esperem que no la tinguessin que utilitzar per això. Després ja, com deia també el regidor, ara fa un mes el vam utilitzar per fer vigilàncies a les costes, tant a la costa nord com a la costa sud, a les platges, a les cales, a la platja de Fora Forat, a la platja de Fortí, i aprovechant la vigilància vam fer molts de vídeos, vam fer molts de fotos de lo que són els acantilats, els penya-segats, per veure l'estat de regressió de la costa. Han fet un gran treball, aquest treball està documentat, i si d'aquí una temporada ve un temporal marítim fort, doncs tornarem a fer la mateixa vigilància per veure en quin estat teníem antes aquests acantilats i com els tenim ara. Això ens podrà veure en quin punt de perill puguem ja haver un punt en concret de les costes. Després, a nivell de tràfic, pues, també quan tinguéssim ja, com deia antes també el regidor, més pilots formats, la nostra idea és gastar-lo també, bé siga en investigacions d'accidents de tràfic, la foto que pot tirar el dron des de dalt d'un accident greu que puguen haver a la Nacional, a l'assumir competències també a la policia local en part de la Nacional 340, mos pot ser molt vàlida per a una investigació posterior d'aquest accident de tràfic. Després també sabran que la nit del piromusical, a festes, ja el vam gastar també, vam fer un servici preventiu de vigilància del piromusical, i la nostra idea és intentar, de cara als pressupostos de l'any que ve, poder introduir la compra d'una càmera tèrmica. Té un cost elevat, però pensem que de cara al futur és molt important tindre una càmera tèrmica per profunditzar una mica més en aquesta vigilància nocturna i sobretot també en un servici preventiu o per a poder detectar focos d'incendis, perquè la càmera tèrmica pues, evidentment mos diria en seguida on hi ha un foco a petit que siga de qualsevol incendi. I ara, bueno, si, sense més, si voleu alguna aclaració més tècnica de l'aparell o del funcionament de l'aparato, tant jo com el piloto estem encantats en aclarir-vos el que faci falta. El dron grava les imatges, no? No les emetix, o també té la capacitat per emitir-les? El dron grava les imatges, les emetix a una càmera i després, si no m'equivoco, mi tant Manuel, les podria emitir directament a través de... De moment està preparat només per emetir-ho a l'emissora, al comandament, i en un cablejat a una pantalla. Però en temps real. En temps real, per supost, en temps real. Com va costar? Post, i crec que estava rondant, no va arribar, però 7.000 euros. El pressupost que vam ficar inicialment eren 7.000 euros. En un dron seria...
estaria bé o d'aquí uns anys creu? No, no, el dron està comprat, a part van comprar un aparell en el que li podem adaptar, per exemple, el que deia antes de la càmera tèrmica, aquest dron ja està preparat per a poder adaptar a una càmera tèrmica. Evidentment, si la cosa mos va bé i en un futur la unitat va més, doncs podríem a millor plantejar-nos de comprar un dron més menut per a fer vigilàncies més específiques a puestos concrets, inclús per interiors, però per a fer vigilàncies per exteriors, que és el que està enfocat el dron, és més que suficient. També, com deia el regidor, no és només comprat s'ha comprat a funcions policials, sinó que se li prestarà un apoyo directe als departaments d'urbanisme, mig ambient, turisme, si en un moment donat mos demanen per un projecte X que tinguen ells de poder utilitzar l'aparato, nosaltres el ficarem a disposició de l'Ajuntament.